I l'organització Mans Unides ha celebrat el seu 50 aniversari a Eivissa. Amb un menjar solidari, els assistents han recordat l'inici de l'entitat a l'illa el 1967 de la mà del sacerdot José Prats Torres, que va organitzar la primera campanya contra la fam a les Pitiüses. També es va agrair la feina de totes aquelles persones que han col·laborat amb l'organització durant aquest temps. Mans Unides organitza al llarg de l'any menjars multitudinaris a Eivissa i Formentera, que signifiquen una ajuda important per als països necessitats.